Bona tarda, el Terrasenc Josep Rull ja és conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Aquest matí ha promès el càrrec del nou govern català, anomenat de Transició Nacional. Rull deixa de ser coordinador general de Convergència Democràtica i des de les seves noves funcions haurà d'afrontar dos grans reptes, el transport públic i l'ordenació del territori. Ampliem detalls, serà com sempre, després de conèixer el sumari. Música L'alcalde Jordi Ballart demana una reunió amb el nou president Carles Puigdemont per presentar-li les demandes de la ciutat. Destaquen l'eliminació del piatge de les fonts, la intervenció integral de la Maurina i el cobrament del deute. Aquest dimecres s'ha presentat José Luis Duque com a nou entrenador del primer equip del Terrassa Futbol Club a l'Estadi Olímpic. Duque afronta el càrrec com un repte i amb il·lusió. L'exposició Fams i Abundàncies recorre als alts i baixos de l'alimentació en la història. La mostra itinerant s'estrena a Terrassa, on hi romandrà fins al 18 de març. Un nom propi, el de Josep Rull, ha promès el càrrec i ja és conseller de Territori i Sostenibilitat. Ha protagonitzat l'anècdota quan ha oblidat saludar la presidenta del Parlament Carme Forcadell i ha hagut de tornar enrere. Potencial el transport públic i l'ordenació del territori són els dos grans reptes que se li presenten. 8, Poc abans de dos quarts d'onze del matí, Rull, Josep Rull prometia el, de el càrrec de, de conseller de Territori i Sostenibilitat del nou govern de la Generalitat anomenat de Transició Nacional dins de, de l'àrea econòmica que dirigirà el vicepresident Oriol Junqueras sí, és el segon terrassenc que arriba a aquest càrrec. Oriol Badia va ser conseller de treball entre 1984 i 1988. També ha protagonitzat una de les anècdotes de la jornada quan en un primer moment ha oblidat saludar la presidenta del Parlament Carme Forcadell i ha hagut de tornar enrere. Rull deixa de ser coordinador general de Convergència Democràtica de Catalunya i des de les seves noves funcions haurà de preparar les estructures d'estat per desconnectar amb Espanya i ha afrontat dos grans reptes: el transport públic i l'ordenació del territori des d'un punt de vista urbanístic i ambiental. Els dos grans eixos serà la mobilitat, el servei de la gent, el servei de les persones, una priorització molt important del transport públic amb tots els temes incorporarem la T-Mobilitat, que serà la segona gran revolució després de la integració tarifària del transport públic, que sigui més accessible, que sigui més competitiu, que sigui més barat per a, per a la gent, i després un país capdavanter amb les polítiques d'equilibri territorial i de eh, sostenibilitat. Aquests són els esquemes bàsics. El departament perd les competències d'habitatge que passen a governació. Doncs a tot això, Jordi Ballar, l'alcalde de Terrassa, vol mantenir una reunió amb el nou president de la Generalitat. Des de l'Ajuntament es pretén recordar al nou cap del govern català, Carles Puigdemont, quines són les principals reivindicacions municipals. El deute pendent de la Generalitat amb el consistori, la construcció de noves escoles i instituts i el canvi de la zona tarifària en transport són alguns dels temes que es posaran damunt la taula l'eliminació definitiva del peatge de les fonts, la finalització del projecte d'intervenció integral del barri de la Maurina i el cobrament del deute d'11 milions d'euros de la Generalitat amb Terrassa. Aquestes són només tres de les múltiples demandes que l'alcalde plantejarà al nou president de la Generalitat. Jordi Ballart ha demanat una reunió amb Carles Puigdemont per presentar-li el dossier amb les principals reclamacions que la ciutat té amb l'administració catalana. En la trobada, Ballart també vol recordar-li al president que Terrassa no rep cap quantitat procedent del Fons de Cooperació Local des de l'any 2012. També posarà especial èmfasi en la petició sobre la Maurina, ja que la Generalitat deu a l'Ajuntament els 5 50% de la despesa justificada corresponent a tres anys i mig d'execució del projecte. Aquesta quantitat supera els 4 milions d'euros i encara sobre urbanisme reclamarà la concreció de la finalització de les obres de l'esponjament de Can Anglada. En l'àmbit educatiu, l'alcalde insistirà en la urgència de la nova construcció dels edificis de l'escola Sala i Badrines i dels instituts Can Roca i les Aimerigues. I també hi haurà exigències sobre transport públic en concret per acabar amb una llarga discriminació i passar de la zona tarifària 3 a la 2 amb ferrocarrils, així com augmentar la freqüència del pas dels trens per garantir un millor servei després de la posada en marxa de les noves estacions de la ciutat. Aquest dimecres s'ha celebrat una nova reunió ordinària de la Comissió Informativa de Societats Municipals. Aquesta vegada, en lloc de l'Ajuntament, la trobada s'ha traslladat a l'edifici de Foment de Terrassa. El motiu ha estat fer una visita a les instal·lacions amb la participació de tots els regidors. Han estat els tècnics responsables de l'àrea els encarregats de guiar els participants pels diferents espais, explicar-los tots els serveis i tasques que s'hi fan i les especificitats de la gestió de la Societat Municipal de Foment de Terrassa. Al final del recorregut, els membres de la comissió s'han reunit en una de les sales de l'edifici per tractar les informacions de presidència i les propostes a debatre. Canviant de tema, la Fundació Prodis i l'Ajuntament van plegats en un projecte d'habitatge per als usuaris de l'entitat. La Societat Municipal d'Habitatge cedirà alguns pisos a l'entitat, a Prodis, per destinar-los a llars de residència. En total, una cinquantena de places. Properament s'assignarà un conveni on s'especificaran les condicions d'ús i tarifes. Prodis Capacitats Fundació Privada Terrassenca, Prodis ha aconseguit la implicació de l'Ajuntament per adaptar les llars residència a la nova normativa. Prodis i el consistori treballen ja en un projecte de ciutat, un model propi de terrassa, per a aquest tipus d'habitatges on es barregen diferents perfils d'usuaris, persones adultes afectades de paràlisi cerebral i discapacitat intel·lectual o malaltia mental, integrats en una comunitat de veïns i en un barri. L'antiga residència Jaume Jornet de Poble Nou ja ha tancat i ha traslladat els usuaris a dues llars de Cantocell de 12 i 5 places. Per aconseguir fer el mateix amb la residència del carrer Wilson, on hi viuen 38 persones, s'adequaran una sèrie de pisos que la Societat Municipal d'Habitatge té al barri de Torresana. Dimecres, una delegació de la Junta Directiva de l'Associació va presentar el nou projecte de llars residència a l'alcalde Jordi Ballar i a la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat Meritxell Lluís. La idea va ser ben rebuda i les dues parts signaran properament un conveni. D'aquí a un d'un any els espais s'adequarien a la normativa i podrien encabir una cinquantena d'usuaris suficients pel trasllat de la residència i algunes més per poder ampliar el servei. Probablement també el consistori podria subvencionar una part del lloguer d'aquests pisos. D'altra banda, l'entitat participa en la setena edició dels Premis Romper Barreres, amb aquest vídeo on es mostra com l'ús de les tecnologies de suport pot millorar la qualitat de vida dels usuaris. De l'11 de gener al 14 de febrer s'escollen els candidats. Els 15 projectes més votats passaran a la fase final. El jurat emetrà un veredicte el 25 de febrer i l'entrega de premis es farà a principis d'abril. En la categoria col·lectiva, adreçada a una entitat privada o pública sense ànim de lucre, on participa Prodis, el primer premi està dotat amb 4.000 euros, un ordinador o una tableta i aparells valorats amb 1.500 euros. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 37 anys de nacionalitat espanyola i veí de Terrassa per cultivar més de mil plantes de marihuana en un garatge del carrer del Camí de Castellà, al barri de Sant Pere Nord. L'arrestat havia llogat i habilitat un local amb 12 ventiladors i 30 llums d'alta potència. La detenció es va dur a terme aquest dilluns 11 de gener. L'home està acusat d'un presumpte delicte contra la salut pública i d'un altre per defraudació de fluid elèctric. La investigació va començar a finals de l'any passat, quan la policia va ser informada que, prop d'on es va trobar la plantació, s'havia detectat una molt forta olor a marihuana. Després de localitzar els sospitós, l'home va reconèixer-ho i eh, va accedir a que la policia entrés al local. Els investigadors van localitzar 1.022 plantes de marihuana, 12 ventiladors i 30 llums d'alta potència. El garatge estava perfectament habilitat per cultivar la substància estupefaent. A més, el detingut havia fet una connexió il·legal de la llum per tal de no pagar-ne el consum. Ser líders al vestuari i anar tots plegats en la mateixa direcció. Així s'ha expressat José Luis Duque, el nou entrenador del Terrassa, en la seva presentació al capdavant del primer equip. Duque ha avançat que el seu joc serà més directe i amb un major rigor defensiu. Bilal i Cadmo, del Terrassa 1906, s'incorporen al primer equip. José Luis Duque ja mana al Terrassa Futbol Club. Arriba a la banqueta del primer equip amb molta il·lusió, ja que per ell és tot un repte i al mateix temps una oportunitat per seguir aplicant la seva metodologia de treball. L'acord és en un principi fins a final de temporada, però podria prorrogar-se un any més. Duque, que ha tingut paraules d'agraïment per a David Pirri, ha assenyalat que confia en l'actual plantilla, però imposar la seva empremta. De moment, dos jugadors del filial, el davanter Cadmo i el defensa Vilal, s'incorporen a la disciplina del primer equip. Com era de preveure, Duque ja ha avançat que el joc del Terrassa serà més directe que el del seu predecessor. Este equipo está trabajado más para, para atacar con el balón que, que defender sin el balón. Eh, nosotros ahora, durante estas semanas, es esta transición de, de días, eh, vamos a intentar poner nuestra metodología, vamos a intentar aprovechar también muchas cosas, y también lo digo, de, de lo que hay actualmente, eh, porque el trabajo de David Pirri, tengo que decir que también ha sido muy bueno, eh, y tenemos que aprovechar cosas buenas de, que, que David Pirri tiene en este equipo. Pero, evidentemente, hay una cosa muy, muy, muy estricta, que es el tema defensivo sin balón, que ese trabajo con, con nosotros es, vamos, No, no és negociable. Per nosaltres creiem que en aquests moments tan durs i tan difícils per tots és la persona més adient per portar aquest projecte i regenerar aquesta il·lusió que nosaltres hem creient que hem perdut aquests darrers dies i portar a l'objectiu màxim que tornarem a repetir, que és la, la, el play-off. ...sobre acció la acción reivindicativa de los jugadores... ...en desacuerdo con la destitución de Pirri... ...duque se ha mostrado comprensivo. Es normal que un grupo de jugadores... ...que lleva tiempo trabajando con una persona... ...pues cuando esa persona no está... ...pues tenga ese sentimiento... ¿eh? ...si no se tuviera ese sentimiento... Eh, ...creo que tampoco sería bueno... ¿vale? O sea, ...yo creo que dentro de los vestuarios... ...tienen que existir los líderes... ...en este caso debemos de ser los entrenadores... ...ahora lo que tenemos que hacer es... ...nosotros meternos dentro de esa familia... y ser los líderes ahora de ellos. Y a partir de ahí trabajar todos juntos y remar en la misma dirección. Y yo estoy convencido de que la plantilla va a dejarse la piel en el campo por tal de llevar al Terrassa a lo más arriba. Estoy convencido. Juki, el segon al Terrassa 1906, l'acompanya en aquesta nova aventura i Miguel Ángel serà l'entrenador de porters. Duque temporalment assumirà també la preparació física. Aquesta setmana el nou entrenador del Terrassa compaginarà els entrenaments tant de la primera plantilla com del segon equip fins que la junta directiva trobi nou inquilí pel filial. Dissabte ja no el dirigirà davant el Lleida B. Però qui és José Luis Duque, qui el coneix diu que és un entrenador acostumat als reptes. Ha entrenat el juvenil de l'Adam i també el mercantil de Sabadell per dirigir posteriorment el Sant Cugat, amb qui va aconseguir l'ascens a la primera catalana. Ordino, Penya, Sant Pedro i Terrassa 1906 han estat els seus últims equips. Des que José Luis Duque va començar a entrenar l'infantil de la Raval l'any 99, és un entrenador acostumat als reptes. Després de passar pel juvenil de l'Adam i del Mercantil, va agafar el Sant Cugat la temporada 2009-2010, equip amb qui va aconseguir l'ascens a primera catalana. Quan l'equip va perdre la categoria, Duque i el club van acordar posar fi a la seva etapa a tapar la banqueta Sant Cugatenca. Després d'un breu pas per l'Ordino, a Andorra, Duque agafa el Penya Sant Pedro, equip que va quedar vinculat al Terrassa aquest estiu. Duque és un entrenador amant del joc directe. No rebutja la combinació al mitjà del camp si els jugadors tenen les condicions per fer-ho, però el que no negocia és l'alta intensitat física acostuma a jugar amb un 4-4-2 i un davanter fort de referència. Amant de l'estratègia, acostuma a treure profit de còrners i faltes laterals. A Duque, l'oportunitat d'entrenar a tercera li arriba en el millor moment professional de la seva vida. Atès a la seva experiència amb el futbol base, confia molt en la joventut. Si un jugador destaca, la falta d'experiència no serà un impediment amb José Luis Duque a la banqueta. I ara us parlem de natació. Es van aconseguir dos rècords en el memorial Joaquim Lloberes que es va disputar el passat diumenge a Terrassa. La competició organitzada pel Natació va plegar nadadors de 32 clubs d'arreu de Catalunya. El club Natació Terrassa va acollir el passat diumenge el 15è Trofeu Estils Masters VIII Memorial Joaquim Lloberes que va comptar amb la participació de 174 nadadors procedents de 32 clubs d'arreu de Catalunya. El Club Agarem va portar-hi un total de 25. A nivell competitiu, la nota més destacada van ser els dos nous rècords de Catalunya que van establir-se. Carlos Martín, de la Unió Esportiva Horta, va batre el rècord als 100 metres esquena més 65. Al seu torn, Francisca Esteban de l'Atlètic Barceloneta va aconseguir una nova plusmarca en 100 estils més 75. Tal com es va instaurar fa 7 anys, va disputar-se una prova especial de 25 metres lliures que van aplegar amics i familiars de Joaquim Lloberes. Va ser una forma d'homenatjar i recordar la figura de l'impulsor del trofeu i d'un soci lligat estretament al club durant 50 anys. La competició va reconèixer amb un trofeu els tres clubs amb més nedadors inscrits, el Natació Terrassa, l'Aquamasters i les Plugues, així com els nedadors més veterans. En l'apartat femení, la guardonada va ser Rosa Ponsati, del Club Natació Barcelona, nascuda el 1930. En categoria masculina, el premi va correspondre a Jordi Bassols, del Sitges, nascut el 1932. I de la natació al BMX, més d'un centenar de corredors integren la nova temporada ...del Club BMX Terrassa. Diumenge es va organitzar una jornada lúdica... ...que va servir per a presentar les novetats del club. El BMX Terrassa té nova imatge... ...i modifica lleugerament les tres equipacions. Diumenge va arrencar una nova temporada... ...per al Club BMX Terrassa. L'entitat va organitzar una jornada lúdica... ...al circuit de les Arenes, que va servir per presentar als seus bikers i aficionats... ...els canvis que alluirà el club. L'acte va comptar amb la presència... ...del regidor d'esports, Dani de Nart. El BMX Terrassa té nou logotip i modifica lleugerament les tres equipacions, tant amb les que competiran els seus esportistes com les que lluiran els seus entrenadors. Tres dels corredors més destacats de l'entitat, Gabriel Avellaneda, Grisel d'Artigues i Ainhoa Manyes, es van encarregar de presentar-les. El blanc guanya presència sobre el negre, però aquest i el vermell continuen sent els colors predominants de la samarreta. Durant la jornada, tots els bikers del Club BMX Terrassa van rebre un diploma acreditatiu per l'excel·lent temporada realitzada. Aquest any l'entitat compta amb 104 corredors, amb edats que oscil·len entre els 4 i més de 40 anys. La primera prova que disputarà el Club Agrenc serà l'Open de Mazarrón, a Múrcia, el proper 23 de gener. La primera competició al seu circuit arribarà els dies 10 i 11 d'abril, amb l'organització d'una prova de la Lliga Catalana. El 16 d'octubre, el circuit de les Arenes acollirà el Campionat d'Espanya. Venga, tenim. L'Arxiu Històric presenta l'exposició Fams i Abundàncies, una mostra que recorre els alts i baixos de l'alimentació al llarg de la història. L'exposició consta de diversos plafons, vitrines, audiovisuals i objectes dels diferents fons museístics. La mostra itinerant romandrà a la nostra ciutat fins al dia 18 de març. L'arxiu històric del carrer Valdric estrena l'exposició Fams i Abundàncies, la primera col·laboració de nou museus locals de la xarxa de museus d'història de Catalunya, entre els quals hi ha el Museu de Terrassa. Fams i Abundàncies explica l'evolució històrica de Catalunya a partir de la fam i la lluita per evitar-la, repassant com la gana ha afectat el país des de la prehistòria fins a l'actualitat. A través de diversos plafons, vitrines, audiovisuals i objectes dels diferents fons museístics, La mostra és un recorregut per a les guerres, conflictes i revoltes, parla de la desaparició de la carn de la dieta popular o explica els primers llibres de cuina escrits en èpoques de fam aquests objectes que d'alguna manera o altra es van anar ideant per procedir a aquesta alimentació continuada diària de les persones doncs han anat deixant al llarg de la història doncs una sèrie de, de patrimoni, una sèrie d'elements relacionats no tan sols amb la recol·lecció sinó també amb la cocció, amb el foc, amb la importància que han anat tenint els canvis i les tecnologies que s'han anat aplicant amb l'alimentació la, de la humanitat i pràcticament tots els museus que formem part de la xarxa de museus d'història i monuments de Catalunya en els nostres fons tenim col·leccions relacionades amb aquesta fam, amb aquesta abundància, amb aquests períodes, diguem-ne, que han anat tenint els seus alts i els seus baixos. El Museu de Terrassa ha cedit diferents peces, entre les quals destaquen una d'estral neolítica, una part de la vaixella de taula dels segles XIV i XV de la Cartoixa de Vallparadís, o algunes peces de cuina de joguina, entre d'altres. Aquest és el primer projecte expositiu conjunt que fan la xarxa de museus amb algun dels museus locals, una col·laboració que en l'acte d'inauguració s'ha assegurat s'estendrà amb d'altres projectes. La mostra itinerant s'estrena a Terrassa on hi romandrà fins al 18 de març, una itinerància de dos anys que arribarà a l'Hospitalet, Cambrils, Santa Coloma, Cervera, Girona, Lleida, Tortosa i Barcelona. Demà divendres, el Gran Wyoming presentarà a Terrassa el documental No estem sols, on ha intervingut com a productor. Serà el Cinema Catalunya a partir de dos quarts de vuit del vespre. Després, Wyoming actuarà a la sala Factoria d'Arts. Després de la seva presentació a la secció oficial al Festival de Sant Sebastià, aquest divendres 15 de gener arriba a Terrassa No estamos solos. Serà en un acte al Cinema Catalunya dos quarts de vuit del vespre amb entrada gratuïta que comptarà amb la presència dels seus impulsors, el guionista i director Pere Joan Ventura i el conegut presentador de televisió, el gran Wyoming, productor del documental Juntament amb Pere Portavella. Abans de la projecció de la pel·lícula, els responsables del projecte faran la presentació d'aquesta història de rebel·lia ciutadana que recull el moviment de les miles de persones que van sortir al carrer el 2014 per mostrar la seva indignació davant la situació social i reclamar canvis. El treball vol donar continuïtat a l'estela del 15M i retrata la força i la imaginació dels moviments socials per denunciar la degradació de la democràcia, mostrant imatges a peu de carrer a diverses ciutats del país. Just després del passi, està previst fer un breu col·loqui amb els espectadors. La presentació a Terrassa del documental No estamos solos coincidirà, a més, amb el concert que el Gran Wyoming i los Insolventes oferiran a la sala factoria a dos quarts onze de la nit. Aquest quartet es va formar el 2009 amb l'únic objectiu de portar a l'escenari les influències musicals comunes dels membres del grup versionant en clau de rock els seus artistes preferits. Aquest divendres, el programa de la Ràdio Municipal, el Sumarí, realitzarà el programa en directe des de la plaça Vella. Des de les 9 del matí fins a les 12 del migdia, l'equip que capitaneja Mariona Tomàs i Marques Ulleres oferirà un especial dedicat a la mitja marató de Terrassa. Recordin que diumenge 24 de gener se celebrarà la 17a edició d'aquesta prova esportiva. El Sumarí comptarà amb la presència, entre d'altres, del regidor d'Esports, Dani Nart, i del president de l'Associació Esportiva de la Mitja Marató de Terrassa, David Otero. També participarà Maria Gallego, president de la delegació local de Creu Roja, que explicarà el dispositiu d'atenció mèdica que hi haurà al llarg de la prova esportiva. El submarí des de la plaça Vella es completarà amb els continguts habituals del programa, com ara la secció de la literatura amb Xavier Sarraima i altres convidats. I de la plaça Vella al carrer Colom continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les nostres instal·lacions, a les de Canal Terrassa i també les de la Ràdio Municipal. Avui dijous els hi ha tocat el torn als alumnes de sisena primària de l'escola Labet, del carrer del Cardaire. Amb imatges d'aquesta visita escolar acomiadem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé, bona tarda. to share your hope and pain if you're searching for a new place a new place to go or maybe someone to rebirth your soul if you're looking for someone someone to love someone to share your hope and pain if you're searching for a new place a new place to go or maybe someone to rebirth your soul